En les dues darreres setmanes hi han hagut dos intents de robatoris sense èxit en dos centres d'ensenyament de la ciutat. Aquests fets se sumen a la d'altres robatoris, sobretot de material informàtic, que darrerament han patit algunes escoles i instituts de Terrassa. Aquests delictes s'han tractat aquest dilluns al matí en la Comissió Informativa de Cicles de la Vida. En els darrers dies, l'Ajuntament ha desplegat un pla de seguretat que va des de la col·laboració amb els Mossos d'Esquadra i la vigilància privada fins al reforç d'altres mesures, com pot ser la instal·lació d'alarmes. Aquest cap de setmana, no sé si ho sabeu, però hi ha hagut un intent de robatori amb una escola. En coordinació amb Mossos i amb policia municipal, de cara al reforç que sigui necessari en cada moment, en marxa tot el que vam dir en relació a la seguretat privada o a les alarmes i la localització de punts vulnerables i tot s'està fent. Unes mesures que per l'oposició no són suficients i demana la definició, identificació i intervenció en els perfils dels presumptes responsables per poder treballar programes de suport a la integració. Aquest debat s'ha acompanyat de les xifres de la provisió de material informàtic a les escoles i de la seva connectivitat a la xarxa telemàtica. En aquest sentit, el 99,8% dels centres d'ensenyament ja estan connectats a la xarxa Wi-Fi. D'altra banda, el 53% dels alumnes de Terrassa ja disposen d'un ordinador portàtil cedit per ensenyament, una xifra que entre el professorat arriba gairebé a la totalitat del personal docent.